La pandèmia ha sigut desastrosa per al turisme. Molts hotels i altres establiments no han aconseguit sobreviure, però hi ha una cara positiva i la trobem, per exemple, a Peníscola. Així, la planta hotelera ha aprofitat la crisi per a renovar-se. Ho comprovem. Poc queda del gust dels hotels més veterans de Peníscola. Fer una reforma integral, això vam deixar l'estructura. Sempre estem en una constant reforma i en una constant modernització, perquè és necessari, perquè ja et dic, la gent cada vegada són més exigents. Molts establiments han plantat cara a la pandèmia i han aprofitat per a reformar i introduir millores, des d'un canvi de mobiliari fins a una rehabilitació integral. Que estiga tot nou i que estigues cómodo y confortable. Se entiende que de esa manera son más acogedores. ¿Una reserva para qué fecha sería? Els hotelers han remodelat les instal·lacions per dins i per fora, estructures, zones comunes, habitacions, façanes, una transformació que els ha permès pujar de categoria. Ampliarem també la clientela nova a raíz de la reforma integral que hem fet de l'hotel. I que situen Peníscola en una situació d'avantatge competitiu. El 100% de los establecimientos que están operando han sufrido o bien una remodelación o reforma parcial importante o total, y bueno, pues a nivel competitivo pues es un factor muy importante. Altres municipis com Alcossebre o Benicàssim també estan actualitzant els seus locals. Intentes de que estigui actualitzat i de que siguin més moderns. Evidentment ho mirem i ho valorem. La comunitat recupera la inversió hotelera, 79 milions d'euros el 2021 davant el 5 del 2019, un creixement que continuarà enguany.